Jo em dic Elsa. Hola, jo em dic Emma. Hola, jo em dic Vinyet. I jo sóc la Violeta. Som de l'escola Ateneu Igualadí d'Igualada. I ara farem l'experiment de... llet de colors. Els ingredients són llet, pals de les orelles, un plat, colorant i sabó Fairy. Primer aboquem la llet al plat. Després posem el colorant. I per últim, agafem, obrim, posem els bastons d'orella, els pals d'orella, el sabó Fairy. Ara hem de sucar i ens quedarà escampat. Com veieu, els colors s'escampen gràcies a uns insectes que caminen per l'aigua. Això fa que l'aigua s'escampi i canvi de color, igual que això. I aquí s'acaba el nostre experiment. Adéu! Adéu.